Hola, guapos! Hola. Què tal? Hola. Molt bé. Tio, us veig guapíssims, Com està el baby? Tio, tinc unes ganes de veure el que em moro. En sèrio, puc... Vosaltres creieu que me'l podeu ensenyar o què? Està dormint. No. És una nena. No. No, tampoc. Ostres, saps que he Bueno. tingut com la intuïció molt rara de que hi havia alguna cosa diferent, una cosa femenina o alguna cosa... Però bueno, és igual, vull dir, canviem el nom de la cançó i ja està. Clar. M'encantaria veure-la. És que no és una nena, finalment, ni un nen... Bueno, és que de la gestació subrogada hi va haver un problema i el nen no va néixer perquè hi va haver un avortament. Hòstia. Això no m'ho esperava, nois, no sé, em sap supergreu. Bueno, no pots fer res, tampoc. Pues sí, està bé. Bueno, aquestes coses sempre passen. Com que sempre passen. Bueno, passen. Si esteu bé, doncs... Sí, no sé, estem bé. Sí, que seguiu amb la il·lusió, no? Sí, il·lusió sí que en tenim, però si ens pots cantar la cançó... Sí, ens agradaria sentir-la. Sí, com per tancar una mica tot el procés, com un... La voleu sentir un petit... igualment, no? D'acord. Ai, no, perdó. No, tranquil·la, no passa res. Pots... No et preocupis. Has nascut avui... Joder, perdona. No passa res. No, sí. No passa res, Has nascut avui. Som els teus pares. Som dos homes, sí, però t'estimem com una mare. Com la Verge dedica que tots els infants havien de ser gloriosos en sols néixer. Jo et dedico una cançó a tu que ets un gran nadó. Creixeràs en una casa on sempre hi haurà un braç fort que et pugui muntar una làmpada, un rellotge o un xesló. Ets el nostre fill, com un somni. Perdó, no recordo com es deia. Jacobo. Sí, Jacobo. Jacobo.